La Diputació de València ha adequat dos trams de la carretera con eix Quesa i Navarrés, la CV580, un eix vertebrador de la comarca que permetrà a veïns, visitants i empreses dels polígons major rapidesa i seguretat en el transport. Desde la Diputación estamos haciendo un esfuerzo continuo en el mantenimiento y sobre todo en la adecuación de carreteras para que haya más seguridad, que dentro de nuestro presupuesto lo hemos triplicado anualmente para que en algunos tramos sea una realidad, que vamos a seguir invirtiendo como no puede ser de otra manera y que si los alcaldes y alcaldesas y la gente en general está contenta, nosotros estamos más. L'entitat provincial ha condicionat un tram de 1.400 metres en Quesa i un altre de quasi 2 quilòmetres en Navarrés. Per això els alcaldes de les dues localitats han estat presents en la inauguració de les obres. En el tram de Quesa s'ha renovat el traçat i s'han protegit els talussos de l'accés al poble des de l'eixida del nucli urbà fins al punt quilomètric 7600. S'han eliminat corbes forçades i s'ha construït una vorera de 3 metres per a facilitar l'accés al cementeri. A més, s'han habilitat cunetes de seguretat i s'han posat senyals. Al tram de Navarrés, amb una inversió de 1,8 milions d'euros, s'ha condicionat el traçat des de l'eixida del poble, s'han suavitzat les corbes, s'han substituït algunes per rectes, s'han habilitat trams per a poder avançar i s'han senyalitzat les corbes perilloses i les pendents.